tallem... Així sí, així sí, no? Sí o sí o què? Bueno, va, que costa, ja en tenim una altra. Joan, me gustan las motos. Oye, el campeonato está más emocionante que nunca. ¿Tú quién crees que ganará? Dímelo. Pues, a veure, com que qui guanyarà? Si fa una setmana que ha guanyat el Marc Márquez, tio. ¿Qué dices? Home, el tro de Corberà. El tro de Cervera. Menuda emoció, sí senyor. Però si tota la temporada ha sigut líder, home, és que no sap res. Escolta'm tu, a veure si espavilem, que dijous passat vas dir vaig esmorzar i no has tornat fins fa 10 minuts, eh? Així va el país, per favor. Tio, tens un pití. Mati, no toquis la paret, que l'estem pintant, eh? Quina paret? Aquesta? Mati, però què t'he dit jo? No sé. T'has amonestat, eh? Ah, no fotem. Però per què? Vale, bueno, no tornaré a posar més la paret. Però Mati, tio, a tu què et passa? Mira, expulsat, ja no sos a cap altre gat del programa, com sempre. És que tu mereixes això. Vale. Escolta, tu creus que és normal, això? Mira, jo no t'he dit res, eh? Però imagina't com ha de ser Aleix Vidal para que Luis Enrique preferisca a este. Mira, Paco, tu no vas jugar l'altre dia a Mestalla, però jo no veia gent tan nerviosa a València des de la ruta del Bacalau. Sí, che, i llàstima de la lesió d'Iniesta, perquè entre ell, Piqué, Jordi Alba, hi ha tant de xua ara a l'hospital que jo no sé si això és un equip de futbol o una sèrie de l'Albert Espinosa. La colla és... Veurem que ja no estàs a més tard, tu, tranquil, eh? Passa res. Ara això sí, el gol que vas marcar, quin penal, tu. Què et va dir el Diego Alves així a l'orella per posar-te nerviós? Me dijo que en la grada había un inspector de Hacienda. Què dius, un inspector de Hacienda, la grada? Sí. Bueno, clar, és que aquesta gent són normals. Aquesta gent suposo jo que van al futbol o que miren la tele, no? Esclar. La concha es... Explica-li un conte, per exemple. Mira, t'agraden els contes, no? Hi havia una vegada un senyor... que feia titelles. Ah, titelles! Sí. En què te fes? No.